La Fundació IBAM Residència Montblanc de Manresa ha rebut el segell d'excel·lència europea EFQM 300+, reconeixement atorgat pel Club Excel·lència en gestió i que destaca la forma de fer bé les coses, una cultura de treball i una gestió acurada de les organitzacions, reforçant la confiança dels clients i proveïdors i distingint a l'organització enfront dels seus competidors. Nosaltres vam començar el projecte d'implementació d'un model de qualitat amb la gestió. Insisteixo que és gestió, no estem parlant de l'atenció, és gestió. Vam començar fa uns 4 anys, al cap d'un any d'haver-lo implementat ens van auditar, aquesta gent del Club de l'Excel·lència, ens van dir que estàvem a 200 més, 2 anys després ens han tornat a auditar, ens han dit que estem a 300 més, perquè la finalitat del model, la particularitat o una de les particularitats és les ganes de millora. Mai ho fas prou bé. O sigui, has de començar acceptant que sempre ho pots fer millor i t'has d'esforçar per anar millorant. Això no és com una certificació ISO, que quan la tens et diuen tu això ho tens, sinó que és un model que el primer que et diuen és que mai ho faràs prou bé, ningú, i que has d'anar millorant. Nosaltres ara estem amb el més 300, tenim 3 anys per anar millorant i d'aquí 3 anys ens tornaran a auditar i ens diran a quin nivell tenim la nostra gestió. I avanço que tenim molt a millorar, perquè 300 no és pas, és molt millorable. Situada al centre de Manresa, aquesta residència per a gent gran compta actualment amb 70 treballadors i 35 places públiques i 55 de privades. Va néixer el 7 de gener de 1985 i el 1995 es va professionalitzar.